Per comptar les llenties no has de tenir manies, compta ja. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 3 llenties no són res. 4, 5, 6, 7, 8. 8 llenties per dinar. Si vols comptar amb la mà, a veure, 2 mans has de badar. 9, 10, 11, ui, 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 les llenties ja són més. Si vols dir-ho del revés, 11, 10, 9, 11, 10, 9 i després 12, 13 i 14, les llenties ja són força. Llentietes per sopar, i ja en tinc prou de comptar. Per comptar les llenties no has de tenir manies, compta ja. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 3 llenties no són res. 4, 5, 6, 7, 8. 8 llenties per dinar. Si vols comptar amb la mà, a veure, 2 mans has de badar. 9, 10, 11, ui, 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 les llenties ja són més. Si vols dir-ho del revés, 11, 10, 9, 11, 10, 9 i després 12, 13 i 14, les llenties ja són força. Llentietes per sopar, i ja en tinc prou de comptar. Per comptar les llenties no has de tenir manies, compta ja. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 3 llenties no són res. Tra-la-ra, la-ra-la, tra-la-ra, la-ra-la-ra, tra-la-ra, la-ra-la. I ja en tinc prou de comptar.